El Partit Popular ha vetat una iniciativa fins i tot per al debat. Vull dir, no ha arribat ni a debatre's en les Corts aquesta proposició de llei que el que anava és obligatòriament a adaptar la llei estatal, que això han de fer-lo les comunitats autònomes, i ho diu la llei estatal. I el Partit Popular va vetar l'accés fins i tot al debat, ni tan sols a aprovar la nostra iniciativa des de Compromís. I per tant ja és un reflex de les ganes que té el Partit Popular d'aplicar normatives que vagin en la línia de propiciar la igualtat real i efectiva i que l'administració s'implique d'una manera contundent front a això, front a no solament la violència de gènere, sinó moltíssimes altres àrees on la dona es troba en clara discriminació respecte a l'home. Sònia Castedo és veu del Partit Popular en aquest Ajuntament i, per tant, nosaltres dubtem molt que tinga voluntat real de portar endavant iniciatives de progrés, d'avanços i de drets cap a les dones. Nosotros, el primer punto, que creo que es el que marca los 8 puntos, los 8 compromisos por la igualdad, es una creación de una ordenanza municipal para la igualdad efectiva de mujeres y hombres que dará prioridad a esta efectividad de igualdad que tiene que haber en todos los ámbitos de acción política de los ayuntamientos. Nosotros consideramos que los ayuntamientos deben de ser parte fundamental del desarrollo de la igualdad de las políticas del día a día de los ciudadanos, o, por ejemplo, que haya una perspectiva de diseño de género cuando se elaboren los presupuestos o cualquier acción de gobierno, fomentar de alguna manera también lo que deben de ser los estudios acerca de la salud de las mujeres y poner a disposición de los ciudadanos un servicio de orientación. O, por ejemplo, el tema de la vivienda es una de las novedades, que es promover un modelo de viviendas que garantice la independencia efectiva de las mujeres también a través de una planificación urbanística del modelo de la ciudad, que el Ayuntamiento contemple esto como una de las cuestiones fundamentales. Crec que l'àmbit municipal és un àmbit idoni per a posar en marxa diferents polítiques actives de no discriminació cap a les dones i, com deia abans Mireia, jo crec també que la perspectiva de gènere en elements com un pla general d'ordenació urbana o els pressupostos municipals també han de donar eixida a les necessitats que les dones plantegen avui en dia en les ciutats. I, per tant, des del compromís per ells, des del compromís per Alacant i des del compromís de moltes ciutats del País Valencià, volem aportar la nostra proposta municipal per a les polítiques cap a les dones i de no discriminació. I encara queda moltíssim camí.